I si el dia de demà oblidessis tots els teus records? De l'1 de desembre al 5 de gener, us vàrem demanar a tots que escrivíssiu aquells records que mai voldríeu oblidar. Més de 2.000 persones heu volgut compartir amb nosaltres els vostres moments més importants. Gràcies a tots hem aconseguit més de 10.000 euros per a l'estudi contra l'Alzheimer i així lluitar per un futur que tothom pugui recordar. Ah, i no ens hem oblidat del que us vàrem prometre. Hem llançat els vostres records a l'espai per guardar-los fins d'aquí 10 anys. Ho voleu veure? Revisar la teva bústia de correu electrònic en 10 anys.